Aquí al darrere hi ha el Palau de la Generalitat. No hi ha ningú. El corrupte poder judicial espanyol, coronat per un Borbó mesquí, ha tornat a trepitjar, a humiliar i a vexar aquesta institució. A veure si som plenament conscients d'una vegada catalans que som una trista colònia. Però el problema no és que el poder judicial espanyol o qualsevol altre poder vulgui trepitjar i humiliar Catalunya. És una cosa que forma part del nostre dia a dia. El problema que té ara Catalunya és que al capdavant del país tenim uns dirigents que no tenen ni el coratge, ni l'audàcia, ni el caràcter per evitar que ens trepitgin i ens humiliïn a tots plegats. Catalunya necessita de manera urgent que al capdavant de la nació hi hagin uns dirigents, i permeteu-me que utilitzi aquesta expressió, que hi hagin uns generals que no li diguin a la tropa que facin ells la feina que haurien de fer precisament aquests generals. És urgent en aquests moments per la nació que al capdavant de Catalunya hi hagin uns generals, i torno a utilitzar aquesta expressió, que estiguin disposats a encarar-se amb Espanya i a dignificar a la nostra pàtria. Estic disposat personalment a fer-ho. Qui de vosaltres m'acompanya?